Som una institució petita i d'altíssima qualitat, i això determina la nostra marca, perquè genera un sentiment de família. La vostra principal fortalesa és l'actitud amb la que aneu per la vida, però si està acompanyat de bona formació, com és el vostre cas, és una fórmula guanyadora que tothom ens elogia molt de vosaltres. Desitjo que la universitat hagi passat per vosaltres, així com vosaltres heu passat per ella. Ha sigut difícil, l'esforç molt alt, però ha valgut molt la pena. No puc deixar de pensar en els vostres treballs de fi de grau. Un orgull per vosaltres, per les vostres famílies. Heu participat en un programa de pràctiques que és únic i excel·lent. Us hem ensenyat a aprendre, i això és molt útil, tant en la vida personal com en la vida professional. La multidisciplinaritat és la millor manera per formar els professionals del futur. Us heu format com a persones amb ganes d'experiències, disposades a viatjar, a viure fora, a aprendre més i, si voleu, a fer el retorn del talent. També us hem donat competències en l'àmbit creatiu, ser capaços d'emprendre, ser capaços d'innovar. Sortim d'un període que ha estat prou complexa, que ja tots coneixeu perquè l'heu viscut intensament. Aquesta convulsió ens convoca a adaptar-nos als canvis, que justament és un valor que vosaltres teniu i que heu de cultivar en aquesta ocasió, i ser proactius. Això fa que els vostres perfils professionals siguin més atractius pel món professional. Tant pel grau de negocis i màrqueting internacionals com pel grau en bioinformàtica. Si una cosa ens ha ensenyat aquesta pandèmia, aquesta crisi, és la importància de la ciència per a la nostra societat. Hem de treballar tots plegats per trobar solucions globals, a reptes globals. Però també us hem donat arrels locals, que això també us ajudaran en el desenvolupament professional que pugueu fer. Aquest viatge, aquest passar de ser estudiants a inserir-vos completament en el món laboral i professional, és una maduració sensacional. És un dels elements distintius de la casa i que fa que acabeu amb una formació arrodonida com si ja haguéssiu fet el màster, perquè ja l'heu fet aquí dintre. I a través del programa Alumni podeu seguir vinculats amb nosaltres. Podeu rebre i donar suport a la vostra carrera professional durant tota la vostra vida. El que us hem de desitjar és èxit professional, i és el que vosaltres desitgeu. Però també us hem de recordar, com us hem anat recordant sempre, que la vostra activitat té un impacte global sobre el medi ambient, que ha portat a que us mirem de conscienciar sobre sostenibilitat, que ja és una preocupació que porteu a dintre, i sobre les persones, i per això us hem també mirat de formar en responsabilitat social. Tot això construeix la nostra marca, un perfil reconeixible i un sentiment de família. Recordeu, STUPF serà sempre a casa vostra. Ara teniu les eines. Seguiu valents per afrontar-vos a qualsevol repte en el futur. Continueu explotant la vostra curiositat. Aquesta curiositat us serà molt útil en la vostra vida personal i professional per progressar. El que us desitjo és que sigueu ambiciosos, que tingueu empenta, que tingueu sort i l'aprofiteu i que tingueu molt èxit. Des de SUPF és el que més goig ens fa, que tingueu molt èxit.